Soc Eva Romero, de l'Associació de Professionals de Circ de Catalunya, i dins d'aquest cicle de circ d'ara mateix, que hi ha moltes coses, m'agradaria recomanar-vos a grans i a petits que feu l'experiència de fer circ conjuntament. I es pot fer durant aquest cap de setmana, el 5 i el 6 d'abril, a 9 espais de Catalunya. A Barcelona es pot anar a l'Ateneu Popular de Nou Barris, a la Central del Circ i a l'Escola Rogelio Ribel. A més, són uns espais que el primer es dedica a fer formació de circ i exhibició de circ. La Central del Circ és un espai on es fa creació de circ, que és una oportunitat per conèixer-lo, i l'Escola Rogelio Ribel és una escola de circ professional. Per tant, és una ocasió de conèixer aquests espais. Però a més, a Catalunya hi ha molts espais que fan circ i podeu anar a Granollers, a la Llançadora, podeu anar a Mataró, a Cronopis, podeu anar a Manresa, a la Crica. Són tots aquests espais que durant tot l'any fan activitats de circ i és una oportunitat per anar-hi. I a més, si esteu a la província de Tarragona podeu anar a Valls i a més, si esteu a Sabadell no podeu deixar de passar per l'Estruc i a Terrassa, pel Centre Cultural de Terrassa, que també oferiran un taller de circ en família en col·laboració amb Tub d'Assaig. Un dia per fer circ pares i fills i per conèixer una sèrie d'equipaments que hi ha per tot Catalunya i que estan fent una molt bona feina en favor del circ.